Aquestes van ser les primeres notes al piano que Pep Sala va fer sonar per trencar el silenci. A partir d'aquí, tot un repertori de les seves cançons de sempre i també les més recents, tot i que el seu últim disc ja queda 5 anys enrere amb el nom d'Anatomia de la Realitat. Tot i el refredat de l'artista, el concert va avançar amb un caire distès i amable. L'ambient familiar es respirava a la sala, en part per la causa benèfica de l'esdeveniment. Aquest concert va sorgir a partir d'uns contactes que tenim amb la Fundació del Pare Manel Pousa. Ens van oferir la possibilitat d'un concert amb unes finalitats concretes. Una d'aquestes finalitats precisament era cobrir les necessitats de material escolar. Aleshores així ho vam fer perquè a més en el Consell Escolar Municipal també hi va haver un moment que es va dir, home, no hi ha beques de material escolar, què podem fer? Les escoles, amb l'assessorament de serveis socials, decidiran quines són les famílies que més necessiten rebre l'ajuda i en faran els tràmits. L'artista Pep Sala, durant la seva actuació, va llançar un missatge a favor de la solidaritat i el voluntariat. Hi ha un pilot de gent que inverteix els seus temps, les seves energies, els seus esforços. Gent que, després de treballar, doncs, en lloc d'estar-se a casa veient un programa d'aquests de televisió, doncs, perden el seu temps en fer que la gent d'aquest món doncs, visqui una mica millor i que hi hagi gent que, doncs, que s'ho està passant malament i que intentar evitar que s'ho passi tan malament. Penso que és una lliçó per tots els altres i és una d'aquelles coses, tantes coses que s'encomanen i això no s'encomana gaire. Pep Sala va cantar les seves cançons de preamor i de postamor fent breus explicacions a la seva platea. Més d'una cinquantena de persones es van acostar al Centre Cultural a gaudir del concert, tot i que aquest no constava la programació oficial del CQK.